La Sani i jo ens vam endinsar al barri de la Ribera de Barcelona per conèixer els guanyadors del concurs Reimagina't. És una iniciativa de l'Observatori de les Dones en els mitjans de comunicació i en el projecte hi participen 22 ajuntaments de Catalunya. Doncs ja hem arribat. Tagues, ens hi acompanyeu? I aquí els teniu, els 5 afortunats. Hola! Què tal? Primer de tot, felicitats, perquè sou els guanyadors. Us pensàveu que podíeu guanyar el concurs? La veritat és que no. Érem 360 alumnes. Tela, 360. Sí, 360. I no pensàvem que anàvem a guanyar. Era molt difícil. I després a la setmana ens van dir que havien guanyat. La nostra professora, Maria José, ens van quedar amb els seus joguets. Quina és la idea que vau treballar? L'idea era fer un anunci no sexista. Vam fer 2 històries, la de l'aspirador Silence i el Cangur Express, i van triomfar aquesta. I aquesta és la que farem, no? Sí. I en què us heu inspirat per fer l'anunci? Pues mirant en vídeos que nos va enseñar la María José y no escoge la idea. I com us heu repartit la feina? Ho vam fer tots junts a classe, el guió i tot això, i després em van obligar a fer els dibuix. Com que es van obligar? I les pel·lícules és això que tenim aquí. Sí. Aquí estan les imatges i aquí està el que fan, el que diu i el que succeeix aquí a la imatge. I aquí poseu què voleu que passi i aquí com us ho imagineu que seria la imatge, no? Sí. I així els 3 fulles. Molt bé. Doncs molt bé, ha arribat l'hora de la veritat. Vosaltres sereu els directors d'aquest espot i nosaltres els actors, no? Sí. Va, som-hi? Sí. Vinga, som-hi. Un cop al pis on havíem de gravar l'espot, els nois van repassar el guió amb l'equip del tax. El primer era decidir on gravarien les escenes. Entre tots van decidir que la cuina era el millor lloc per fer-hi l'anunci. Però li calien uns retocs, així que mans a l'obra! Després, la realitzadora del programa els va donar una pista del següent pas. Llavors ara anem a decidir on van els elements. Un cop col·locats la Sani i jo, als directors només els faltava decidir on posar el cucut. El gat i el prota de l'espot, l'aspirador. A aquest li calia una mica de maquillatge perquè tot fos al màxim fidel a l'idea original. I un cop tot era al seu lloc, havia arribat l'hora de la veritat. I aquí en teniu el resultat, l'espot de l'aspiradora Silence. Acció. No diguis mai. Josep, pots apagar la música, sisplau? Ostres, és que no em puc concentrar. Solucionat. Aquest soroll molesta molt. Apa, ja està. Tio Josep, si tu tinguessis un examen jo no et faria això. Prou! Vinga, Josep, apaga l'aspirador d'una vegada. Tampoc n'hi ha per tant. Apa, ja pots seguir estudiant tranquil·la. Jo seguiré netejant amb l'aspirador. Silence. Millor sense soroll. És bona, hem acabat.
Bé.